proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Diuen i expliquen que el savi més savi de tot el món i de tota la història va ser el rei Salomó, el savi rei Salomó. I diuen i expliquen que aquest rei una vegada va dir que Salomó de vell es moria i d'un infant aprenia. I que quan va dir això va voler dir que encara que siguis molt gran, encara que siguis molt savi, sempre tens coses per aprendre i molt probablement un infant te les podria ensenyar. Encara que siguis molt savi, eh? I això el rei Salomó ho va dir perquè una vegada, quan s'estava morint vell, molt vell, revell, el rei Salomó, una vegada quan li passava això, estava estirat allà en la porta del seu palau i en allà a la porta del seu palau, anava prenent el sol, perquè mira, li agradava prendre el sol. I diuen i expliquen que se li va acostar un noiet que acostant-se-li cap al seu palau li va venir, sisplau, a demanar un favor, rei Salomó, savi rei Salomó, digues, fill meu, digues, demana el que vulguis, li va dir el rei. I aquell noiet no volia altra cosa que una miqueta de foc. Que una miqueta de foc, sisplau, que és que t'hem trobat una mica de llenya i no acabaven de saber de fer de foc perquè volien cuinar. I el rei Salomó li va dir, doncs mira, entra i en aquell braser d'allà baix de tot t'agafa una mica de brasa, però et cremaràs. De manera que vés-te'n al pati que hi ha al darrere del palau i d'allà al pati agafa una d'aquelles pedres planes i a sobre de la pedra plana hi podràs posar la brasa i amb la brasa te'n podràs anar cap a casa teva i ja podràs encendre el foc. I el noiet, aquell nen, li va dir, ui, majestat, no cal pas fer tanta feina, no cal pas, ja agafaré la brasa aquí mateix, no cal anar al pati. Diu, home, però si agafes la brasa amb els dits et cremaràs. Diu, no, em cremaré, no. Ah, no, i com t'ho faràs, eh? I el nen li va dir, i així ho va fer. El nen va obrir la mà. I amb l'altra mà, a sobre d'aquella mà, s'hi va posar, no brases, no, que sí que s'hagués cremat, s'hi va posar cendra freda de la que hi havia al voltant de les brases. Es va omplir la mà tota de cendra. I a sobre d'aquella cendra, aquell nen s'hi va posar la brasa encesa. Però esclar, com que hi havia la cendra a sota, no es va pas cremar. Veieu, majestat, d'aquesta manera no em cremaré. Moltes gràcies, majestat, moltes gràcies. I el nen va girar cua i se'n va anar cap a casa seva. I el savi Salomó va quedar amb un pam de nas. Noi, el savi Salomó de vell es moria i d'un infant aprenia. Mira que em fa de temps que volto pel món. Mira que en sé de coses. I aquest nen m'ha donat a entendre que encara no les sé totes. I era ben veritat. Me caso amb el noi.